250 alumnes de quart de les escoles de Sitges han posat en pràctica avui els seus coneixements sardanístics. La trobada d'escoles sardanistes que enguany compleix 26 anys de vida compta amb el vistiplau i la complicitat dels professors de música locals, que ja per iniciativa pròpia dediquen unes hores al darrer trimestre a l'ensenyament d'aquest ball entre l'alumnat. En la majoria de casos s'han estrenat amb el ball nacional. Doncs no sé, a mi sempre des de petita m'ha agradat ballar i cantar i m'agrada molt això de les sardanes perquè és com un ball que, no sé, m'agrada molt. Perquè estem junts i ballem i ens divertim. No, havia vist com els avis ballaven sardanes, però mai havia ballat, sol a l'escola que en practiques. Per a entitats com Amics de la Sardana, jornades com la d'avui són un petit pas per a garantir la continuïtat del ball al municipi. L'objectiu és difondre el coneixement i el respecte per la sardana i, a poder ser, crear futurs nous sardanistes. Amb els nanos agrada. Desitgem que després recordin que de petits han pogut fer aquest aprenentatge i que els hi serveixi, ja que la sardana és la dansa nacional i que cal almenys conèixer-la i respectar-la. Si es balla, doncs molt millor. L'Hort de Can Fals s'omplirà avui de petits sardanistes i diumenge serà el torn dels adults, amb la celebració de l'aplec de la sardana a partir de les 11 del matí. Moltes gràcies, que el plau s'ha fet córrer, darrerament.